La Setmana Santa ha arribat per avançat a la Sala Petita d'Àtrium Viladecans. La representació d'una processó, la interpretació en directe de temes de Setmana Santa, així com el cant de saetes, han apropat la tradició de les cofradies a tots els assistents. L'activitat, organitzada per l'associació Raïces d'Andalucía, ha comptat amb la participació del Centre Cultural Santa Lucía i el grup 15+1 d'Hospitalet de Llobregat. Els diversos artistes han pogut mostrar part del seu repertori en una sala plena de gom a gom.